Vale, doncs comencem per... Qui no va venir l'altra vegada? Jo. A veure, comencem pel pensament, doncs. Bàsicament estan fent unes pràctiques conjuntes de l'OTAN en una base abandonada, o semiabandonada americana, que està al costat de l'illa de Malden. L'illa Malden és aquesta gran de l'esquerra i la base és aquesta que hi ha la bandera de l'OTAN i aquesta a la dreta. Aquesta illeta petita a la dreta estava cedida als Estats Units des de fa molts anys, de la Segona Guerra Mundial, i per això tenen la superbase aquesta mediterrània. Vale, doncs bàsicament l'exercici eren els Force Recon americans, dels marines, i de la Bundeswehr alemanys. I vaja, que de cop, un dia per l'altre, van començar a aparèixer gent estranya a l'aeroport de la illa principal, i a més semblava que portaven elements motoritzats que van ocupar tota l'illa. Vam anar allà a investigar i prendre un punt aquí, una població, de Howden, no sé si la veus aquí. Està on te posa Task Force Odin 88, és la població que vam prendre. És que em van fer, espera't, fer la rutilla. Sí, més o menys. Vam fer això i vam rebentar una emissora de ràdio que vam trobar, una petita arma antiaèria, i vam prendre com una espècie de mini quartel general que tenien aquí en aquesta població. Els paios, per la uniformitat, semblaven soviètics i del VDB, de les forces aeretransportades. De fet, si mires a l'annex d'intel·ligència, tens aquí el petit resumet. Sí. Si tens algun dubte de... El que pensem, o sigui, no sabem exactament per què estan aquí ni què fan, perquè realment Malden no té cap gaire sentit, perquè si hi hagués una sal principal hauria de ser a Alemanya, no aquí. Pensa que estem al final de la Guerra Freda, que tampoc té gaire sentit que estiguin ocupant illes pel Mediterrani. L'única teoria que tenim és que podria ser que estiguessin intentant expandir les seves bases del Mediterrani per futures operacions. Sí, perquè ara mateix tenien la seva base principal a Tartus, a Síria, i una base secundària a Egipte, que donen servei a la 5è esquadró operacional de la flota soviètica, que és el que es dedica bàsicament al Mar Negre i Mediterrani. Però vale, dit això... Pregunta. Si vols mirar-te els retalls de premsa per tenir una mica de context de la situació. Sí. Digues. L'enemic disposa d'artilleria? En principi, que nosaltres sapiguem, no, però clar, l'haguem de descobrir qui són i hem de, clar, de... De què m'has posat a mi? Líder. Líder de què? De tot, de la patrulla. Què dius? Hombre. Oh, vale, pues ara m'entero. Espero que agafo un paper. Un tio ben entès. El que et deia, per ara, Adrián, l'únic que sabem del cert és que tenen capacitats motoritzades. O sigui que poden tenir fins a un BTR, camions i aquestes coses. A més, el BDB, per tant, no hauria de tenir gaires coses pesades o no s'entén que haguessin de tenir. Però mai se sap. Per altra banda, al sud, mentre nosaltres vam prendre aquesta població de Howden, després els alemanys, part dels alemanys, mecanitzats van ocupar la població aquesta de Leport. No sé si la veieu, que posa Krage. Aquesta és la força alemanya. A més, van posar un checkpoint aquí al Balder, un punt d'observació al Bali, també un altre punt d'observació, en aquest cas americà, a Wodan. No sé com es pronuncia, realment. I avui veurem el que hem de fer. O sigui, diguem-ne que controlem un petit perímetre a la part sud-oriental de la illa, no? Correcte. Mira, et marcaré una que així a l'oesti. Més o menys aquest que va marcar. Vale, com una bossa de posant. Sí, exacte. Pensa que hi ha els 2 punts d'observació, que són els que més o menys els 2 punts dels accessos principals.
Bé, bàsicament perquè només hi ha una carretera, per tant, és el que hi ha, és el que pots controlar. I a les muntanyes, per ara, no hi ha ningú que controli. Perquè acabem d'arribar, o sigui, vam arribar a l'illa fa un parell, 3 d'hores. El Ni haurà tanc temps per fer més. és Sleipnir. Sleipnir, Vale. correcte. Val, doncs si no hi ha cap dubte més, us tiro cap a dintre. User left your channel. User joined your channel. Ué? Se'l vaig terra l'altre dia. Tinyi, per què balles? Vale, pues... De la mamà. Calli. Sí. Tenim Ara equipament organitzo. aquí al punt de comandament, també tens els documents que has de recollir, aquestes coses. Vale. Bàsicament era el punt que vam agafar del soviètic, simplement han canviat les banderes i ja està. És americà. Adrianus, aquest és el pitjor. Uf. Vaya bichote. Déu meu. En principi, Vini i Adrianus ja hauríeu de tenir tot el bàsic, per tant... Sí, afirmo. No sé com vulgueu agafar alguna cosa. Comprovar que tingueu menjar, aigua i tot això, però hauríeu de tenir tot, ja. Hauríeu de tenir 2 d'aigua i una de menjar. Afirmo. Mira, ara està entrant al basset. Sí. Perfecte. I què? Sí. Sí, perquè jo no em fes llevar aquí. Vale. Adriano, surt, que suposo et dirà... Adriano? Bueno, encara no sé quan Sí, serem, surto. perquè la gent encara està entrant, llavors... El Basset fa de metge del teu i el Papi està de segon metge, perquè com que no sigui un Vale, metge... el furro entra o no entra? T'ha quedat clar? Vale, sí. De moment m'ha quedat clar que són Wolfpack i Sleipnir. Sleipnir? Llavors... Aquí, Ja que m'he de llegir bé el briefing perquè hi ha molt de text. I després Què farem, Pots mirar Silver? Un també, Recon by Adrianus, Force? per si de cas. negra però de la Rambla, I allí una zona de baretos i tal i ambient. M'has sentit? Hi ha un bar d'efectes... No? Sí, disculpa, has dit que farem un Recon by Force en aquesta població. Sí. I s'ha d'extreure un pollastre, també. Oh, Mira, si et mires aquí al... Mira tota la intel·ligència. i tot. No ho sé, tio, no. reboto, miro. Sí, a l'ordre frac, prioritat, és el que has de mirar ara. T'explica tot. Sí, pues aquella me va passar, que ens vam conèixer allò bé, saps? I em va passar foto de la PCR que se'n tornava a França aquest finde. I la PCR negativa, o sigui, jo no ho entenc. Jo crec que em vaig contaminar l'endemà, al metro o I on te la vas trincar, tio? al meu pis, collons. Tens pis a Barna? Sí. Míralo. Míralo. Sí, mon pare va néixer allí. Sí, bàsicament, si tens el dubte, bàsicament hem d'ocupar la població aquesta d'Hortan, I tal, i... extreure el pollastre aquest, esperar unitats aliades i extreure nosaltres. De la mamà intenses. D'acord, rebut. Que us dit allà el pie que diria aquell. Nano, I el pollastre tens aquí la foto. Sí, el veig. jo veig que tu et desenvolupes bé. Molt lleig, pobret. Home, l'església està xula, eh? Sí, no? Sí, però l'església és d'un altre poble, no és de la que anem nosaltres avui. No fem res, no fem feina. Crec que era la Trinitat, l'església. Aquesta de la Si foto. som jo i un col·lega o... Sí, a l'Ordran hi ha com a molt d'un parell de parades d'autobús, haurem de vigilar amb les Exacte. gasolineres
I un Sí, en parell de principi és que no llocs. s'espera que hi hagi gaire cosa, vull dir que hi hagi... Upa, ui, que m'ha fotut un sol. Que s'espera que no hi hagi res de bo. A més, has de pensar que tenim un punt d'observació, tenim uns americans allà que estan mirant Tinder. i ells diuen que no veuen gaire cosa. Els Wodan, OP Wodan. Sí, l'Òscar Papa Wodan. O Wodan, no sé si com es pronuncia realment. Wodan? Persones tenim època. És del Old Norse, per tant, del Norse antic, no sé com es pronuncia realment. O sigui, el pla serà entrar, pillar el Entrar, Highvalue Target i sortir rebentir-ho després per tot, nord-est, oi? Agafar el Nord-oest, pollastre, perdó. esperar els aliats i sortir. L'evacuem al punt aquest d'extracció del nord-est? Nord-oest, perdona? S'ha d'extreure fins on estem nosaltres ara. Ah, vale, això d'extracció HVT, no. És on es trobaria el pollastre. Ah, d'acord. Sí, de fet, si mires en el briefing ho posa que és la seva residència. És la... Esqui, estàs per aquí? Sí, senyor. Ara has d'anar amb la xupipandi aquesta aquí. Que nosaltres avui anem al bitxo aquest gran. Vale, rebut. I a Barna tinc una uruguaia. Esperem que el Tunyi... Ui, tenim la farola aquí. Bombero al internacional. T'ho juro, tio, les Pues latines no sé què els hi passa. No hem dit una cosa, Sud-americana. De recollir la farola. Mira, No sé, tio, Adrián, és que aquesta- quan vam assaltar el poble vam carregar-nos Jo un entrava bé. duit, Se'ns va tirar un BTR a sobre que està aquí. Pràcticament tot americà, el suma le petja. Que va passar millor vida. Carai. Crec que qui se'l va carregar, Vini? El Peritas, al límit. El Perit, és veritat, a última hora. Que el Les tenim tres literalment a sobre. L'extracció va disparar la Shilka i no va donar. I el Peritas des de la trinxera. Déu-n'hi-do. I jo estava aquí darrere del mur, aquí. Des d'aquesta trinxera d'aquí al costat. Sí, Sí. Increïble. A mi, i se'ns va tirar a sobre. a mi em va Vale, saltar una a veure, tralla aquí Espera, darrere. ens agrupem els altres, no, Tunyi? Sí, Espera, regrupem-nos tots allà. i... Vini... Adrián. Sí, bueno, al final... Vale, Ui, a el veure, Basset crec que mira, vol t'està matar algú. matant el Tunyi. Un Basset, estàs segon. aquí? Basset? Passet. Espera un segon, Tunyi, a veure si acaba de terra. Pues vaya, i tot. S'ha mogut, per tant, està per aquí. Based. Sí, està intentant parlar, Bomba i Pavós, jo no em posaria la seva línia de foc per si de cas. És veritat, és veritat, Jo ho és trobo veritat. tranquil. La típica, la típica. Ara sí. Las pargo en el Basset, pecho colorado. si estàs aquí, fes que sí amb el cap. Sí, sí, ha intentat dir Sí, alguna sents. cosa, Ha intentat dir alguna abans. Ara, mira. Intenta moure. Ara. Ara, Bueno, Vale, perfecte, Així ja era tenim molt tot. raro, però... Està parlant. Estàs va, medicant. a veure. Mira, Ui, mira, entra el Un furro. forro. El Furieus. El Fourier. El forri, ux. L'objectiu d'avui es diu Furious. Vale. És que el forro és gavatxo, però és forri, ux. A l'outpost aquest Bodan, Sí, Observation Post o el que sigui, sí. hi ha tropes aliades, no? O sigui, Sí, estan allà i estan fent recon de Dourdan. Està fent observació, sí. Vale. Un punt d'observació i el que fan és observació. El que tiene. Bueno. Vale, doncs bueno, de moment és senzill. Espera, els únic el context d'està manejant. Farem un parell de fases, espera un moment. Espera, va, que ho diré en veu alta. Mira, comandament vol actuar amb contundència i expulsar els soviètics de l'illa abans que s'hi puguin atrinxerar. Els nostres reforços tardaran dies en arribar, que serà un miau. Que no és el mateix que un miau. El primer objectiu a capturar és Dordan, que és aquesta població que tenim just al nord. És un nus de carreteres de conglomerat urbà de la Trinité, que vindria a ser la capital de l'illeta aquesta. Des del punt d'observació Wodan, que on hi ha aliats, està marcat aquí el mapa, ens indiquen que només hi ha un grapat d'homes defensant la població. És el punt perfecte des d'on llançar posteriorment un assalt cap a la Trinité i després cap a l'aeroport, que és on se suposa que ja és el principal punt dels enemics. Com que les nostres forces són limitades, comandament vol armar els locals i formar també una milícia que ens ajudi. S'estan estudiant diferents candidats per tal de liderar-la.
El que és clar és que ha estat liderada per un local, que tingui bastant de renom. Un dels candidats que hem considerat més és un que viu just precisament a aquesta població, que anirem a ocupar avui, que és el Víctor Trosca, Nomenclau Furieus. Un conegut empresari i activista cultural que viu en aquesta població. Dubtes a partir d'aquí? Teniu la foto en el... Té cara de líder. Tot clar. O sigui, l'hem de capturar viu. Home, clar, sí, l'hem de convertir en el líder de la guerrilla si el tenim mort, és com una mica... Com el Cid, no? El fiquem sobre un cavall. Podem fer-lo de titella, en plan... Vaya José y sus muñecos, no? Però... Una mica raro. Però em refereixo, no hi ha perill que ens sotirran el tio. Home, no se sap, és la Guerra Freda. Podria ser un agent doble, mai se sap. És el miau. Ah, no. En principi, comandament creu que és el més adient, un dels més adients. A partir d'aquí ja... Vale. Un momentet. Sí. Això de Recordeu posar-vos els taps a convèncer... les orelles, comprovar que tingueu aigua i menjar. Digues? Això de convèncer els locals, que és el de l'ACE a la gola. Com? Ui, cuidao. Ui, No, és que ui, Tots els està fent molt locals walkie. es fa parlant amb ells, no? No, la que ha de convèncer el pollastre aquest. Nosaltres ens simplement un destreure. Sí, precisament per això es busca un pollastre que ja sigui famós a l'illa. Val, val. És que durant el briefing se m'estava carregant encara. Ah, bueno, el tens aquí. Com tens el nas? A tot Xavier? Sí, Fa sí, mal. Ja estarà acostumat, no? Fa mal. Ficar-te coses a dins. Fa mal. A més, Fa mal. Fa molt de mal. Però què dius, tio? Què t'han fet? Què has fet, Copes? Tu no un dia de festa amb mi. T'has snifat ja, Copes? M'han fet les dues proves així amb uns 5 minuts de distància entre un dels dos. I he plorat molt. Te l'han posat ben endins, no? Sí, me l'ha quedat fins al fons, la molt guarra. Joder. Joder. Tens Avui ha vaselina i aparegut el res, gato. així en sec. Sí, ni preliminars ni tonteria. Val, a veure, el Copes ens M'hauria torna a pogut convidar a aquí, sopar doncs o un alguna altre. Tu ets el comandant, vull dir, tu sabràs. Ja, però el que vull dir és, bueno, com que aquí estem barrejats, doncs Cocaïnom. tu ets l'oficial Sí. d'intel·ligència. No, jo vaig amb els tanquistes, fer de conductor avui. Ah, vas amb els tanquistes, vale. Som 3 del tanc i la resta és de en terra. total som 2, 3, 4, 5, 6, 7... Som 7 en total. Hòstia, un negre. 8 no hauríeu de ser? N'hi ha molt. Ah, bueno, no sou allà vuit. darrere hi ha un amagat. Envia d'entrar en breus, crec. Ah, doncs, Bueno, no. ens farem un parell d'equips. De 4. Hi ha 2 ràdios, no? Sí. Jo Crec que el faig Copes ràdio s'ha també, posat de líder de l'altre per... Vale, Eix del pensament. Wolfpack 1, Wolfpack 2. Wolfpack 1 serem... jo, Papaós, Xana... Ui. I Oski. La resta uniu amb el I tots. Wolfpack 2, lidera Copes, i serà l'Inox que va 7 i qui hi hagi més allà darrere. Papi. Pomber. Ah, no, en Pomber. I si entra el Uniu, dia, us doncs vam també veure. el dia. Wolfpack 2, aquí Wolfpack 1, Silvi, Radio Check, canvi. diu si pot entrar en via. Sí, Sí. sí. Teniu Anirem- ràdio per a tu, vosaltres? Sí, l'Inós. Aquí, Wolfpack, Anirem dos, tots al cicle. Cincle que vulgui dir. Anirem tots junts menys quan fem salts i Bravo, sí. quan No, netegem ja està els molt guit. sectors. Sí. Us recomano que no es fareixin. Estaria bé. Hosti, papa, us fas Vale. mala cara. Va, llavors el tanquista. És la Els vida. tanquistes. Sí. Pomber. Bueno, la vostra feina serà bastant vull senzilla, vermell. sobretot al principi, Va. perquè no us vull exposar molt, Basset, però et vull verd. us quedareu Tu no és que vull groc. a la part Ok. exterior de la Va ser població. que No m'he enterat. I tots junts Papa som Índia és Power l'Eina. Rangers? Els Power Rangers. Tingueu bona visió Ha vist el nou vídeo. de la població, podeu fer foc des d'allà. Sí. Va, sobretot vigilar que no s'acostin vehicles per l'altre cantó de la carretera i per la població, el que sigui. Que bé. Rebut.
Us quedareu allà i a certa distància per evitar doncs, que us fotin un pepo o el que sigui. El tanc, quin nom de comunicació té? Sleipnir. Sleipnir. Llavors, tot Wolfpack avançarem amb el camió fins... Aquí és on hi ha el problema, perquè si avancem amb el camió ens el robaran. Estic per anar a peu. Per cert, Toni, queda clar que on te posa l'extracció de HBT és on hi ha la residència. Ja, llavors farem... Vale, és que és puto cotxes. Vale, avançarem fins a Papa India Wolfpack. Vale, ja baixarem del vehicle. Pots anar a peu si vols, que està al costat. Sí, però no vull abandonar el... Bueno, ja, però si hem d'extreure un HBT sense vehicle és una mica... No podem assurar el tanc. Sleipnir, aquí ho fora, dit Bueno, el que farem, mira, serà el següent. Avancem amb el camió fins a Papa India Wolfpack, allà ens quedarem Wolfpack 1, Wolfpack 2 avançar fins a Papa Òscar Roquetes, vale? Popes? Avançareu a peu fins a Papa Òscar Roquetes, compte perquè probablement us obrirem foc. Digue'm, Silver, disculpa. Passa'm la teva motxilla. Vale. Que tens la ràdio. I allà hi ha unes roques i uns boscos que haurien de cobrir. Tira la motxilla al terra i la follem. Sobretot, si us obren foc, avanceu per salts i... Bueno, nosaltres també farem foc i Sleipnir també, per tant, entre tot jo crec que serà suficient. A Dordan ens han dit que no hi ha gaire presència hostil, o sigui, hi ha 4 matats que estan defensant la població, però podrien arribar reforços des del nord, per tant haurem d'anar en compte. Vale, des de Roquetes ataquem nosaltres, no? L'objectiu és simple, capturar Dordan i un cop capturat i assegurat avançarem fins al complex que hi ha al Nord Whisky i extraurem un paio, nom en clau, Furieux. Furro, sí. Furro, vale? Furieux. No sé si l'estaran protegint enemics o el que sigui, jo no ho crec, val? Tot i així anem en compte. En tot cas podem avançar per aquest bosquet que hi ha cap al whisky, val? Per a la carretera i entrarem i l'extraurem, val? Amb una mica de carinyo perquè aquest ens ha d'ajudar, val? Si no el mateu, perquè... Sí, no matar-lo, sisplau. Ni ferir-lo ni tractar-lo malament, val? I ja està, un cop tinguem el paio, mourem el camió, de fet ja l'haurem mogut, perquè entre que haureu netejat el poble, nosaltres ja, o sigui, Wolfpack ja estarà al poble amb el camió. El porteu, el pugem i, bueno, ho venim nosaltres, el pugem i marxarem tot l'equip cap aquí, cap a Howden, i d'aquí l'extraurem fins a la base principal de la illa aquesta, Asgard. Howden, on està? Howden és l'Estamara. És l'Estamara. Ah, vale. Sud, és el poble. Ah, sí. És senzill, vull dir, no hi ha massa història. No ens encantem quan haguem de netejar el poble, val? No cal netejar totes les cases, simplement assegurar-se que la força principal ha estat destruïda. I recordo, els nostres companys al punt d'observació diuen que hi ha 4 i el gato, o sigui... Sí, que no esperem gran cosa. Els espantem, si es rendeixen els arrestem i ja està. Però no comenceu a mirar cada pedra, a cada forat, a cada casa, a trencar coses... Tenim el morter que vam robar la setmana anterior? Sí, però se n'han portat els de Condament. Que cabrons. Vull dir, farem els sectors per ordre, perquè així ens anirà millor. Alfa i Bravo primer, perquè així tindrem cobertura directa de Sleipnir. Quan Alfa i Bravo estiguin nets, probablement Sleipnir s'acostarà més a la població. I després Charlie i Delta, i ja la següent serà el paio. No, a la dreta del camió. No veig res útil a la dreta del camió. Si ens ataquessin, ens haurem de fer forts a Dordan, val? Vale. Si hi hagués un contraatac o el que fos, ens farem força a Dordan. O sigui, tota la infanteria d'Ordan i el tanc es quedarà a Sleipnir a donar-nos a foc, des d'allà. Sleipnir, aquí Wolfpack, radio check, canvi. Espera, Xana, que estem... Dubtes, preguntes... Foc i maniobra bàsic, per lo que veig. Sí. Doncs gas. Per cert, mireu, tots que tingueu l'equipament bàsic, menjar i tot, en principi hauria de tenir tot, ja? Tot correcte. Si no, li demaneu al Tunyi que ja l'encaixis allà. Sí, si cal, no sé si hi ha algú al camió, però portarem alguna coseta. Digue'm-la. He d'agafar això d'aquí, que hi ha aquí al terra? Si vols. Si ho pots agafar, si no és igual. Ui, no hi ha res. Si no et caldrà. Sí, més munició l'agafem.
No, més munició no. Portes el que ja Val, tens. copes, carregueu el que pugueu al camió. I et sobren? De medicines i coses així. Munició, Medicines hi ha d'haver una crec que hi ha caixa. una caixa. Ah, però no ha dit que munició no. Com que no? Munició no? Que vols més munició? Ja soc graduada. Portem 6 carregadors per cap. Més l'una alarma. Molt bé, Xana. No hi ha res. M'ha anat bé, m'ha anat bé. La filla de la gran Però que tip, sembla de reserva, l'experta, vull dir, m'ha fet moltíssimes preguntes, però ha anat bé. Felicitats, Xana. Per 6 carregadors... Moltes felicitats. Sí, sí, no hi ha Felicitats. les mosques. Felicitats. Que tenim aquí la graduada. També felicitats, Copes. Què? Felicitats, Copes. De què? Perquè tens una parella graduada. Que cansina. No estem a alarma? Vinga, va, anem a morir. Tots al camí. Xana, he de dir que ho havia dit el Copes, més... Però... Això ho dic Tira jo. cap al camió. Copes, El primer i això ho última dic vez. jo mano aquí, cony. Article, també. Però aquí té el DLC de pastors. Ara, Ala, tots al camió, compra't vinga. l'arma. Tots al Tots camió. al camió, me cago en la puta. Vinga, ja estic el líder. Vinga, Corre, ja no estem passa cap el al- camió. A la tripulació. Cap al camió. M'he ficat amb el punt del teu equip, vale? Cap al camió No, tocar-li un va tret a la set, polla. no tens Passa. dret a agafar No la... m'expliquis esto. Ah, per cert, Tunyi. Tunyi, per cert, si fes falta, tenim un lloc aquí en el tanc per si hem de portar Cabron. el pollastre. Tots? Val, esperem que el Saps a qui camió enviaven? no A punta de s'avaria. pistola cap al Sí, camió, ja. no? Jo no vull dir res, eh? Els, A veure. els de nas llarg. Condueix... I Amb condueix. Té tothom dins? En Roder. Afirmo. Què condueixo jo? Molt bé, de moment utilitzarem No, munició de seria- metralladora. Copi. No s'ha quedat amb la velocitat de marxa, imagino que Si és anirem un a 15 camió, km per hora. perquè és del... Vols que t'ho és del pregunti? grup És un oficial sí, de sisplau. conductors de camions. Wolfpaku, aquí... Serà el L'hem dit camí? de copilot, el de comandant és el millor, perquè pots disparar des de la finestra. Hem de respondre. Fa un rato. Però si feia PQP... Si la finestra és blindada, et farà... Interroguem Sí, que velocitat de marxa i ordre de marxa. Ah, claro, la meva... Atonero, vale. velocitat i ordre de marxa. Velocitat... El camió d'abans, sisplau. No sé. Segur 30 que no km s'esperen per hora, els si és aquí enemics. al costat. 30 km per hora. Ho has sentit Vale. abans, sí. Sí, he sentit en Silver que l'atonero. I ordre? Tanc davant. Llavors, no anirem a 30. Ah, no, Xana, ja està. Xana, sí, ja està. Ja La ho estic. pujada, sí. Tot anirà bé si no hi ha pujada. Molt bé, doncs l'artiller va fent escàner... Sortim, Tunyi? Sí, sí, endavant, endavant. Copi. Artiller, vas fent escàner? Digues, Copi. digues. Digue'm si passo bé, que no ho veig gaire bé. No, no, passes bé de moment. Gira a l'esquerra. Més, a l'esquerra o? A veure, l'artiller hauria de girar a l'esquerra perquè ara no veig res. Pots veure, tens diferents opcions amb el 0 del número, del pad. Pots graduar-te la visió dins de la conducció i també la visió dins d'artiller, com vulgueu. No, no es pot canviar des del d'això. Sí, sí, des del conductor tens 3 visions. Bueno, ens hem carregat el muro, però és igual, tira endavant i a l'esquerra. Jo no tinc nocturna ni tèrmica, eh? Sí, sí, no en tens. El Leopard 1 no en tenia encara. Copi, copi. És l'espera de guants. No, no, era per confirmar-ho. I només portem APs i MG, eh? Molt bé, doncs artiller, vas fent escàner, amb el que veus, aquí davant. I jo vaig fent escàner també, per davant i per darrere, i el conductor 30 km per hora. I com sempre, si hi ha mines... Digue'm més o menys on has de parar. Crec que hem de parar una mica més endavant d'aquí. Tu tens el mapa que pots anar mirant. A Slenipir. Sí, sí, però m'has de dir més o menys on està. Sí, sí, no, encara estem a una distància, encara hi ha. Tenim ja l'objectiu al davant, a la població. Rebut. No veig activitat enemiga de moment. Ens estem aproximant a Wolfpack. Segueix endavant. Que bé. Però de la malla estem aproximant-nos a Wolfpack, un Wolfpack, canvi. Molt bé, on hi ha aquest
El cartell, parem, no? Exacte, és el punt... Sleipnir. Sleipnir. Això. És un cavall. Hòstia. És el cavall d'Odin. Molt bé, alto. Aquí ja tenim bona visual. L'artiller vas intercanviant amb les diferents visions. Sí, veig una bandera russa nord pur. Per tota la malla hem rebut i estem rebent foc des del poble camí. Hem rebut foc? Sí, ens estan disparant. Rebut. Armes lleugeres. Ens disparen. De moment em mantinc a fora, eh? Sí, pots veure més o menys d'on ens disparen? Negatiu. Veig un camió i un contacte armat al nord, a dintre del recinte de la Casa Blanca. Molt bé. Quin recinte? Que és el d'aquí al davant o el de la casa que Sí, a les 12, sí. Per tota la malla tenim contactes enemics en la casa de la residència de Fouriers. Hi ha com a mínim un camió i homes armats. Demà si tenim permís per disparar, si et contesten. Merci. Diu que no obrim foc a la residència. Vale, s'acosta un home armat Rebut, nord pur. 1. No dispararem contra la residència, canvi. Copi. Per la carretera s'acosta un contacte, ara queda darrere de la casa. Que bé. Si puc obrir foc m'ho dieu, eh? De moment aguanta. Per tota la malla també tenim contactes per la carretera principal. Demanem permís per obrir foc a la carretera principal, canvi. El veig. Recorda amb metralladora, eh? Sí. Val, podeu disparar a la carretera principal si voleu. Molt bé, obre foc. Rebut, permís concedit? Sí. Avança una mica més, Silver, que queda el canó en pujada, no? Que bé. A veure si està movent. Sí, m'ha demanat que avanci una mica. Perfecte. Abatut el de la carretera. Molt bona feina. Informe de l'abatiment. Bueno. Que bé. Ves contacte a les 12, ara es tapa un arbre. Per tota la malla hem abatut contactes a la carretera principal. Sí. He vist 2 contactes més a les 12, però estan darrere dels arbres, m'ho tapen. Repeteixo la comunicació, vols pel camí? Afirmo, tenim contacte visual amb algun dels contactes de la residència. Simplement que tenim un angle una mica tancat, camí. Oh, se m'ha escapat un. No passa res, bona feina. N'has abatut un. M'ha rebut el flaco, canvi? Abatut l'altre. En queda una a mà dreta, oi? Que ha escapat? No, ja està, l'he abatut. 3 abatuts. D'acord, perfecte. Silver, quan puguis informa que hem abatut un parell més de contactes. Wolfaco, sí, el que a casa principal no estem disparant simplement en el poble, que es queda bastant separat. A la casa principal només hem vist contactes d'infanteria lleugera i un camió camí. Rebem foc, eh? Encara? Sí. Colló. Lleuger, però no aconsegueixo determinar d'on ve. Utilitzaré el pano. Wolfaco, sí, estem investigant però no som capaços de discernir exactament des d'on ven. Seguim observant camí. Ens demanen que intentem localitzar els pollastres perquè els dic que ja ho estan fent. Us informo que estic a dins amb el pano.
A veure si tinc més sort. Si no, en breus torno a sortir fora. És que estem massa a prop i tots. Wolfpack 1, aquí és Slipnir. L'última comunicació era per Wolfpack 2, com has dit, o era per nosaltres també? Sembla que facin servir munició explosiva. Els altres. Però contra qui? No hem aconseguit localitzar l'objectiu. Em sembla que ens disparen des de la dreta, però no t'ho sabria assegurar. Estic fora, un altre cop. Ok. Penso que podrien ser també aliats, És veritat, allà estan els americans, no? Sí, a l'esquerra haurien d'haver-hi aliats, però... el Betín, depèn de... I a la nostra dreta, oi? Sí, a la nostra dreta a la muntanya, però aquests no haurien de disparar. Rebut. Ens torna a enfocar al poble, artiller. Ens ha tocat aquest, Sí. A veure, el paio té moral, El que dispara. I munició. Sí. Jo vaig tirar amb el cabron. Ens ha tornat a tocar. No aconsegueixo veure'l, està ben amagat. Silver informa a infanteria que no aconseguim localitzar-lo. Wolfpack 1, aquí Slipner. No aconseguim trobar els contactes aquests que estan disparant. Teniu alguna pista d'on podrien estar, canvi? No em responen. Estan parlant. No? Sí, entre ells. Rebut, creieu que és al nord de la població. Canvi. Al nord de la població. Aquelles roques, aquell establiment. Sí, però no... Bueno, va, tu tens millor que jo. Sí, pots sortir si vols, però és una mica arriscat. No ho recomano. Canvi. Sí, és que des d'aquí no tinc prismàtic, o sigui, no tinc... No. Una manera. S'ha sentit molt de foc intens, Sí. Sí. Informa. Bueno, suposo que ho està sentint tota la vall.
Bueno, ja, però per si de cas. Per tota la malla estem sentint foc molt intens. Algú és capaç d'identificar qui està disparant camí? Hi ha un BTR que els està acribillant. Podeu indicar la posició del BTR camí? Wolfpack 2, ens heu de dir on està la posició del BTR camí. Ens diran on està. Es veu que els estava acribillant. Molt bé, un cop ens diguin les coordenades, canviem a munició de penetrant. Copy. De moment ens mantenim amb la machine gun, a l'espera si veiem aquest petit contacte. Val, Wolfpack 2, confirmo, és 068072, camí. Wolfpack 2, entenc que per rebut vols dir que és afirmatiu, canvi? Val, veig algú... Rebut, ens movem. Fi. Digue'm, Silvia. Val, ens hem de moure les coordenades 068072, que és aquí a l'esquerra. D'acord. Ho acabo de passar per ràdio, Wolfpack 1, canvi. He vist un possible contacte 340, d'acord? M'has de dir on hem d'anar. Digue'm. Que vols que anem? On ens han ordenat anar? Clar, però has de dir-me tu, tu ets el comandant. Sí, bueno, m'has dit aquí a l'esquerra, oi? Sí, però m'has de dir cap a on. Per on anem? A veure, repeteix coordenades, sisplau. 068072. 068072. 0, 6... Anem fins la carretera la primera a l'esquerra, no? Sí. Però es pot fer per a dintre el poble o per fora? Per dalt, no? Depèn del comandant que vulgui. Ets tu el comandant? Avança. Per carretera o per poble? O per fora? Per carretera, va, avança. Endavant. Wolfpack 1, aquí a Slipnir. Ens avancem per carretera. S'ha de destruir el BTR ja. Però ja. Vinga. Torno a repetir, comunicació, Wolfpack 1, aquí a Slipnir. Interroga el meu comandant si preferiu que anem per carretera o per fora de la població camí. Avancem per carretera. Rebut, sí. Per carretera, diu? Vale, sí, endavant, endavant. Que no sento jo. Canvio a P ja, Adrenos? Canvia a P, sí senyor. Copi. Hi ha un camió que està bloquejat a la carretera. Endavant, endavant. Ens rostejarem per la part esquerra. O dreta, bueno, pues... Ojo! No sé si podrem passar, potser... He rebut foc, m'han tocat, d'acord? Hi ha foc aquí davant. Ui, tenim les cadenes tocades, Molt bé. Per tota la malla rebem foc intens, tenim les cadenes tocades, canvi. Veieu l'enemic? No, negatiu. Em poso el pano. A mi jo he rebut foc d'una metralladora. Haig de tirar això. Sí, tenim una metralladora passada a la meva dreta. Sí? Sí. Intentem abatre-la. No la veig, Jo tampoc. L'acabo de passar de llarg. Informem a l'equip del darrere que hem passat una metralladora. Per tota la malla sembla que tenen una metralladora pesada al principi del poble camí. Ja va tot un RPG. Ben fet. Igual és el que ens ha tocat. És possible. Ens estàvem costant ja cap al BTR, Molt bé, hauríem de tenir davant. Copi, canviat. Molt bé, surto. Trec el cap.
Hauria d'estar al final d'aquesta carretera, just al final del... Copi. Va, estic molt malferit, senyors? Copi. Passo per ràdio també. Wolf-Pacu, aquí Sleipnir camí. Estem pràcticament a les coordenades que ens han indicat, de moment no veiem el BTR i el nostre líder està molt ferit, canvi. Contacte abatut. Eric davant? Bona feina. Per entrar la malla, prioritat, acabem de batre el BTR que teníem just davant, canvi. Molt bé, raça. He batut un contacte que hi havia de la tripulació, no sé si queden més.